Bon dia. Hi ha un refrany que diu que a juny, temperatures amunt. I ho hem pogut comprovar esta primera setmana de juny. Després d'acabar el mes de maig sense massa calor, estos dies està apretant la calor i de valent, i no serà fins dijous quan comencen a afluixar un poc les temperatures. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com este matí hem tingut presència d'algunes boires a les comarques més centrals de València o al sud de València, concretament a la vall d'Albaida. S'han vist també alguns núvols baixos en punts del litoral nord de Castelló, alguns núvols també s'han vist en punts de la costa, de València i d'Alacant, però de nou tenim que passar el dia davall un sol de justícia amb temperatures que fins i tot pujaran respecte a les d'ahir. De fet, ja han pujat les temperatures mínimes molt altes, han quedat a les zones del nord de Castelló, destacant aquests 18 graus de mínima de Morella, Setge de Vilafranca, també 18 hem tingut a Xodos o a Vistabella, fins i tot temperatures més altes o molt paregudes a les que trobem a les zones del litoral de Castelló. Les temperatures més fresquetes, aquests 9 graus d'Ademús i del Toro, i la resta de temperatures de l'interior de València i d'Alacant han quedat entre els 11 i els 14 graus. També han baixat des 10 graus puntualment a l'interior d'Alacant a Villena, i en punts de la costa temperatures entre els 16 i els 19 graus de Torrevieja o els 18 que per exemple hem tingut a Dénia, a Pego o a Gandia. Situació meteorològica que demà encara ens donarà un dia de molta calor. Tenim algun xicot de canvi, alguna xicoteta variació, perquè un front de núvols no massa actiu creuarà la comunitat valenciana des de mig matí fins a migdia, deixant potser algun ruixat de caràcter dèbil a les zones d'interior i nord de Castelló. Ahir bufarà el vent de mestral, sembla que les temperatures podran baixar lleugerament i les màximes baixaran especialment en les zones del nord i de l'interior. A partir de migdia torna a posar-se el sol, però atenció, perquè el vent de ponent anirà fent marxa i deixarà les temperatures més altes que les d'avui en punts del litoral de València i sobretot també en punts del litoral d'Alacant, on està previst que de nou els termòmetres sobrepassen els 30 graus a migdia, fins i tot arriben als 32-33 graus. Temperatures sense massa canvis al litoral de Castelló i sensiblement més baixes en punts de l'interior, on patiran un descens que en algunes zones serà de més de 6 o de 7 graus. Situació meteorològica. Dijous tornen a baixar les temperatures perquè deixa de bufar el vent de ponent. Bufa el vent de xaloc, d'origen marítim, amb presència d'alguns núvols baixos a la costa, una miqueta de veig a l'interior. Ahir potser les temperatures no baixen massa, es mantindran sense massa variacions, i divendres torna el ponent, tornen a pujar les temperatures, que no patiran massa canvis a les zones del nord i de l'interior, però tornen a pujar a la costa, i sembla que el cap de setmana la situació meteorològica vindrà determinada per l'entrada de vents d'origen marítim, que sempre són més fresquets i tot i la calor no serà massa forta.